Estes semanes sense futbol són dolentes quan se venen d'una derrota. Més que d'una derrota, d'una galtada de realitat com la que te va propinar l'Atleti de Bilbao, fonamentalment en la segona part de Sant Mamés, en un València Club de Futbol que va ferir alguns detalls en la primera part, però que va esvair-se completament en la segona part. Ve sent el mal habitual del València enguany. Mostra algunes cosetes, però sembla que tots obliden que els partits no duren 10 ni 15, duren 90 minuts, i que en la intensitat en la qual està jugant el València és molt complicat poder fer-li mal a ningú, i menys a un equip com l'Atleti de Bilbao. Esta València s'ha transformat. Què ha passat per a que d'una temporada a una altra aquest equip que competia en els millors estadis del país, Bernabéu, Camp Nou, Calderón, Madrigal, Pizjuán, s'ha tornat en un equip mollet, sense idees, sense autoconfiança, que ha canviat tant d'un estiu a un altre? No puc pensar que hi hagi hagut canvis. El mateix Nuno parlava de la importància de la continuïtat en el projecte i pràcticament són els mateixos, perquè els que han vingut aquest estiu, com bé va dir ja un servidor en els mesos de més calor, eren fitxatges però no reforços. Per tant, juguen els de sempre. Tampoc va canviar l'entrenador. Nuno continua sent el mateix. I lo de la prèvia de la Champions? Pues mire, conec molts equips que han jugat prèvia de la Champions i que han fet una extraordinària temporada. Esperem que el València estiga encara a temps de redreçar això, però a un li dona la impressió de que quan més raons li busca a l'actual moment del València, no troba cap ni una, almenys cap ni una que estiga al nostre abast, que siga explicable i sobretot que tots puguem comprendre. El que és evident és que aquest equip ha passat, i no pot ser només per la venda d'Otamendi, de ser un equip en caràcter a ser un equip excessivament mollet. I això, en el futbol actual, no és dur.